4 minuts mal comptats i ens plantem a 3:15 del matí. Saludem l'Astrid Barquer, coach nutricional i directora de l'Espai Vita en Pleni de Vilafranca, que ens acompanya per explicar-nos com menjar sa i millor i incorporar hàbits saludables també al nostre dia a dia. Astrid, bon dia. Bon dia. Avui no va d'alimentació a seques, sinó que avui va de cosmètica. Sí, avui he pensat de parlar de cosmètica per variar una miqueta. Jo s'ha de dir que jo no sóc una professional d'això, és a dir, la meva part és més els aliments que ens mengem, però sí que és veritat que en aquesta visió naturista, no?, que jo sempre intento fer-ne pedagogia, es diu que un sabó que seria bo per nosaltres a nivell de salut seria un sabó que poguéssim menjar. Per tant, es fan moltes coses a través de plantes o altres aliments inclús. I avui parlaré una miqueta i també parlaré de la relació que té això amb les llunes, que sembla així com una mica esotèric, però que ja sabeu que jo sóc bastant partidària de tot el tema biodinàmic, de fer cas a aquestes lleis de la natura que ja ens venen imposades de naturalesa i per sèrie. La veritat és que, clar, a les cremes, als cosmètics, hi ha molta química. Moltíssima. Quan mires els ingredients i a més la tenim normalitzada. Com amb les etiquetes dels aliments, quedes esfereïda. Sí. Bueno, jo com us dic, no sóc una professional del tema, però sí que intentaré una mica introduir-vos-ho i m'agradaria parlar, per exemple, de quins tractaments de bellesa. Aquesta secció, li encantarà a les dones, Jo penso, ara cada vegada hi ha més homes que es fixen en aquestes coses, no? Però penso que això és una cosa que ens motiva més a les dones. En cada lluna, que és l'ideal per fer-se tractaments, llavors us diré alguns aliments també que poden ser bons per utilitzar a nivell de cosmètica, que a més es fan casolans, per tant, a més són molt econòmics, i també us diré alguna recepta, si voleu, d'alguna mascareta, porto diverses coses, però no sé si tindrem temps de tot. Doncs vinga, entrem en matèria. A veure, primer de tot tenir en compte que la part biodinàmica és molt important, és a dir, la lluna ens ajuda a treure més profit de tot això que ens posem a la pell o dels tractaments que ens fem, ¿vale? I aleshores, us vaig a dir per cada quart, per cada tipus de lluna, les 4 llunes, què és ideal per fer-se. Per exemple, el quart minvant, que si vols, Sílvia, pots anar buscant quina és la propera data, si als oients li interessa. Quan toca. Sí, exacte, perquè jo sí que ara no crec he que pensat. està creixent la lluna. Doncs el quart minvant és ideal per depilar-se, per exemple, perquè això ajudarà a que creixi més tard, el retard del cabell. Fer-se la manicura, també, perquè així et durarà més. Extirpar berrugues, eliminar taques a la pell o cicatrius si és que esteu fent algun tractament, o inclús aquelles zones que se'ns enfosqueixen més, no? Tallar-se el cabell si és que no vols que creixi o si et fas el tiny o algun tipus de tractament que se t'ha de veure la ratlla i per allargar-ho una mica més i treure'n més profit, doncs el quart minvant és una bona lluna per fer-ho. També fer-se una exfoliació en general a la pell o un peeling i després fer-se una mascareta. La mascareta és bona en diverses llunes, ja veurem que es repeteix, Fer un detox, que quan vaig parlar de detox ja ho vaig explicar, és una lluna que ens ajuda a fer l'eliminació, és un dia per beure molta aigua, aliments diürètics i poder eliminar tots els tòxics i inclús algun greix que tinguem de més. Aquesta lluna és ideal perquè ens ajudi a fer-ho encara més efectiu. També per fer tractaments de cel·lulitis o bé per fer-se reflexoteràpies o massatges, també ens aniria molt bé, val? Una altra lluna que també un altre tipus de lluna que també ens va bé, ja no tant per fer un detox, però sí per fer un dejuni, és la lluna nova. En la lluna nova, que és aquella lluna que ja no tenim lluna, en la lluna nova és un moment ideal també per fer-se mascaretes i peelings a la pell, per fer una dieta desintoxicant, però si esteu acostumats i teniu ganes de fer-ho per fer un dejuni, és a dir, un dia de purga, no?, que no menjo absolutament res, també és un bon dia per agafar-se el de relax, per tenir-lo per tu. Si us decoloreu el cabell d'algunes zones que no us agrada en lloc de depilar-vos, és un bon dia per fer-ho en lluna nova. Si us heu tallat, si us voleu tallar el cabell i voleu que creixi ràpid perquè el teniu una mica massa curt, en la lluna nova és ideal per fer-ho, per tant no seria bo aquell dia fer-se metges o el tiny o bé tallar-se'l si el dus curt i no vols que et creixi. També és un molt bon dia la lluna nova per acabar amb els hàbits, per fer meditació, per reflexionar sobre allò que et fa dies que vols canviar a nivell d'hàbits saludables també, i aleshores començar projectes nous.
i teniu en compte que si teniu la menstruació durant aquesta lluna és possible que tingueu més sangrat i aleshores val la pena vigilar una miqueta els excessos que fas perquè tindreu possiblement més anèmia, més cansament, etc. Val? Més, un altre quart. Vols dir dates? Ja el tens? Mira, justament ara el que et deia, estem en lluna creixent i estem allà al 50-50, El 50% avui és? Al 50%. Doncs mireu, avui és un bon dia per fer-se una neteja facial. D'aquelles en profunditat, d'obrir poros. També és un bon dia per fer-se una mascareta al cabell. Ja sabeu que amb el cabell hi ha molts aliments que ens ajuden, no? Jo havia sentit fins i tot a dir la maionesa. Ah, sí? Bueno, sí, que ho trobo una mica barrada, però bueno, al final suposo per l'oli d'oliva. Les mascaretes del cabell són greixos que l'hidraten, no? Que li donen aquest cos. També pots fer servir ou, que també són greixos saludables, mascaretes fetes amb alvocat. Bueno, n'hi ha moltíssimes receptes per internet, en podeu trobar, totes molt llardoses. Jo haig de dir que una vegada em vaig atrevir a fer lo de l'ou i no ho he fet mai més, perquè tenia la sensació de fer olor sempre. Val? És un molt bon dia també per el de la lluna creixent, o sigui, avui, per absorbir tota l'energia i tots els coneixements, som molt més productius. És molt important que dies com avui mengem molt sa, perquè el cos està com més receptiu. És un molt bon dia també per fer exercici, dia saludable a tope, sempre ho és, però avui especialment, o els dies de quart creixent, també per fer-se un bany amb diferents olis, el que dèiem, igual com hidratem o fem aquestes mascaretes pel cabell o per la pell, doncs també poder-ho fer en un bany amb diferents olis per hidratar-nos, per fer un extra d'hidratats. I també és un bon moment per deixar mals hàbits i reorganitzar-se així a nivell de creixement personal. Se'n gira feina avui, Sí, exacte. Bueno, això t'ho has d'anar posposant, no? Mica. Exacte. Jo sempre intento que el dia que acaba un cap de setmana, que me'l puc dedicar una miqueta més a mi, doncs sigui un dia que pugui fer més aquestes coses. Si cau entre setmana, doncs tothom fa una mica el que pot, oi? Val. I la lluna plena, que és la que ens queda, és un molt bon dia per fer esport i activitat física. És un dia ideal a nivell de relacions socials, perquè som més receptius, tenim més necessitat de relacionar-nos, per tant, per fer festes, etc. De fet, tradicionalment, moltes festes, antigament, no?, amb el calendari de llunes, coincidia amb la lluna plena, i quan era lluna plena es feien celebracions nocturnes i es feien festes. També és un dia que és aconsellable molt poc maquillatge, deixar el cabell deixat anar, la versió més natural de nosaltres. Hidratar la pell sempre és bo, però en aquest dia especialment, i més perquè no ens posarem cap tipus de maquillatge a sobre, podem fer tractaments més intensius d'hidratació. I també és un molt bon dia per vigilar amb els efectes secundaris de les medicacions. Per tant, intentar estar-se'n una mica si tens allò, ai, tinc mal de cap, doncs ja de seguida em prenc un ibuprofè. No, intenta buscar sempre el remei més natural, d'acord? Ara, si us sembla, us vaig a dir alguns aliments que us poden ajudar amb tractaments de bellesa. Per exemple, el poleo menta. Si tu et fas un poleo menta i el deixes a la nevera, el fiques dins d'un recipient en spray, és un tònic perfecte. Al matí, quan et lleves o després d'hidratar-te, doncs et pots ficar aquest tònic del poleo menta, la infusió. A la nevera, el conservem? Sí, bueno, perquè quedi més fresc i també aquesta sensació de fred també ens ajuda una miqueta. Val? Després, l'oli d'oliva, que sempre ja ho sabeu, ha de ser verge extra, és ideal per nutrir les pestanyes. Llavors, amb un raspall de dents, per exemple, que no feu servir o que ja el compreu expressament per això, el suqueu amb oli d'oliva i us ho apliqueu en les pestanyes al matí i a la nit. I això és una manera d'hidratar-los. Més coses que van bé per les pestanyes. Una infusió de té verd. El revitalitza, és antioxidant i, per tant, estimula el creixement. Sobretot si heu tingut algun mussol o algun sobreull d'aquests que t'ha deixat una mica de cabell sense néixer. Això és un problema perquè les pestanyes tarden moltíssim a créixer i et queda allà com un foradet, doncs així ho estimules. I com apliques el saquet de té a sobre? Sí, exactament. Tu poses el saquet de té a sobre o si et fas la infusió amb herbes a granel, doncs hi mulles una gassa i te la col·loques a sobre una estoneta. Després, per blanquejar les dents, va bé una cullerada de suc de llimona i mitja cullerada de bicarbonat. Però ull, tampoc pots fer-ho cada dia ni cada setmana, això és, de tant en tant. Si sou persones que fumeu, preneu cafè o té habitualment i noteu que s'us taquen les dents i que aquest sarro, que no sé com es diu en català, doncs et queda més tacat, doncs és una manera d'ajudar a blanquejar-ho també.
Esporàdicament. Exacte, vigilant, perquè la llimona doncs, no deixa de ser un àcid i, per tant, tot i que el bicarbonat ho protegeix. Una altra manera de cuidar-se la boca és amb l'oli de coco. L'oli de coco és un antibacterià i és molt bo per netejar, sobretot la gent que pateixen gingivitis o altres tipus de bactèries a la boca. Més, una ceba acabada de tallar i fregar la pell durant 5 minuts cada nit, fots una pudor bestial, però ajuda a treure les taques a la pell. Vale? Llavors després, òbviament, et rentes, etc. Però si ho pots deixar una estona, doncs ajuda a unificar una mica el color i per tant ajuda a matitzar una miqueta aquestes pigmentacions que provoquen les taques. Molta gent em diu, per les taques de l'edat funciona, així que et surten les mans i això. Jo crec que és més per taques de pigmentació que ja no són pròpies de l'edat, per problemes de col·làgen, etc, sinó perquè allà hi ha passat alguna ferida o alguna cosa així. Però bueno, ho podeu provar. Jo encara no en tinc i no ho he pogut provar. Després també es pot triturar i barrejar-la amb mel i una mica un rajolí de llimona i això és una mascareta ideal que te la pots aplicar a la pell i la deixes durant 15 minuts. Pots fer-ho fins i tot un cop per setmana i si ets constant fent-ho, doncs notes que la pell està més hidratada, més brillant i de més qualitat. Més coses que pots fer amb oli d'oliva. Si ho barreges amb mel i et fas uns massatges en la pell, és com una crema hidratant per massatges, actives la circulació sanguínia i també ho podem fer en el cabell. Si ho feu en la part del cuero cabelludo, doncs això ens ajudarà a reactivar una mica el creixement. Més coses. Aquest oli d'oliva, abans ja ho mencionaves, ha de ser bo, verge extra. Sempre, sempre. Imagineu-vos que és com si ens ho mengéssim. Doncs el mateix, per la nostra pell hi ha poros, o sigui, al final els productes que ens posem a la pell no ens els mengem per la boca, però els acabem menjant igualment perquè a través dels poros la porositat entra en tots aquests productes, per tant és molt important que tots els productes que utilitzeu per la pell, és el que us deia, és com si ens els haguéssim de menjar, han de ser igual de saludables, igual d'eco, igual en el cas de l'oli verge extra i de qualitat, d'acord? Perquè si no acaba tenint repercussió sobre nosaltres. Després llegia també, a la meva època encara no, però en l'últim embaràs, per exemple, que ja va ser més tard meu, ja els ginecòlegs comencen a recomanar que durant l'embaràs no et tenyeixis el cabell, perquè els tinys que acaben entrant per les porositats del cap, que es veu que pel cap acaba repercutint més que per altres llocs, no ho sé, o potser són més forts els del tiny, doncs, bueno, no són massa bons per la salut. Llavors, quan estàs embarassada, que ets més vulnerable i a més tens una altra vida, doncs per no hipotecar a qualsevol cosa que pugui passar, estan recomanant si podies estalviar-te durant aquells 9 mesos. No? Més coses. Una altra mascareta que us podeu fer per la cara és amb mel i canyella. Us barregeu mel amb canyella en pols, us infusioneu una mica d'aigua amb canyella i ho barregeu amb mel i us apliqueu a la cara. És molt enganxosa, però bueno, deixa la pell molt fina i molt bé. Més. En general totes són una mica totes són molt pringuis, clar, si te les fas a casa més. Però bueno, després et rentes i ja està, exacte. Jo me n'he comprat alguna a vegades d'aquestes de perfumeria i Déu-n'hi-do l'ollardoses que són. Hi ha algunes d'algues i això que també fan olors molt fortes i vull dir que no sé si hi ha massa diferència. El que passa que la mel sí que és veritat que és molt enganxosa, és més difícil d'aplicar. No la pots aplicar amb un pinzell, això ja ho has de fer amb els dits. Més idees. Més idees. Pastanaga bullida. Doncs podem fer una pasta amb aquesta pastanaga bullida i afegim albocat i una mica de llet d'ametlla i et queda una crema per les estries. Per tant, embarassades, sí, o esportistes o gent que esteu fent canvis de pes, doncs és una bona crema, és una crema hidratant. En realitat, la llet d'ametlles, ja ho deien que Cleopatra, no? Llet de burra i llet d'ametlles, exacte, s'hi banyava i és una manera d'hidratar-se la pell, d'acord? Més, aigua de camamilla i una mica de llimona per aclarir el cabell. Jo ho recordo això ja de la meva àvia, que ho deia de fer-s'ho a les zones de vellositat curta, estil, no? Bigot i braços, si no volien que se'ls hi vegués i això, de posar-s'hi camamilla. Passa que queda un color, doncs clar, no és com un tiny, és un color acarbassat, ataronjat, Després, la cúrcuma i l'oli de coco barrejat també serveixen per això que us deia, no? És aquest efecte antibacterià i ajuda a netejar bé les dents en algun dia que no tinguis dentífric o que vulguis optar pels dentífrics, perquè això dels dentífrics també és tot un món. Hi ha partidaris del fluor, hi ha partidaris del no fluor, bueno, aquí hi ha tota una controvèrsia i publicacions científiques diverses a favor d'una cosa i de l'altra. Per tant, a vegades jo tinc gent que em ve als tallers de cuina que també són molt pro cosmètica natural que em diuen que directament es netegen les dents amb oli de coco. S'ha acabat. I ja està. I s'ha acabat, sí. Vale? Més amb oli de coco, que com és un antibacterià, doncs funciona molt bé pels tractaments de bellesa. Si barreges oli de coco, mel i canyella, també
és com una mascareta, diguem, pels llavis, com un tractament per tenir els llavis més carnosos, més hidratats, i si ho vols enfatitzar perquè els tens molt tallats i estan patint, ara que vindrà més el fred, et poses una mica de paper film a sobre i t'ho deixes durant una estona. Un altre tònic per la pell, així com hem dit abans, que és el té verd, el poleo menta, també ho és l'aigua d'arròs. És a dir, quan bulliu arròs per cuinar-lo, us guardeu l'aigua. I aquesta aigua la podeu utilitzar guardada a la nevera amb un polvoritzant per utilitzar-la com a tònic per la pell. I després també havia sentit a dir persones que són al·lèrgiques en els desodorants, que es veu que hi ha bastanta gent, cada vegada més, que utilitzen llimona. Ho posen el suc de llimona dins d'allò d'esprai i l'utilitzen, al final és un àcid, no? Suposo que mata una miqueta aquesta olor, i l'utilitzen com a desodorant, també. Bueno, són maneres. Jo no les he provat totes, algunes les he trobat i no les he necessitat, però bueno, si alguns dels oients els proven també ens ho poden dir. I ara, si voleu, ens queden uns minuts, Sílvia? Sí, i tant. Vale, doncs us puc dir com fer una mascareta de cúrcuma. Vinga. A mi ja sabeu que m'agrada molt la cúrcuma, sobretot compreu-la de qualitat. Aquesta espècie normalment ve de països on ja no utilitzen masses pesticides, però també és difícil trobar-la amb certificat ecològic, perquè en aquests països a vegades costa més arribar fins al productor directe. Però bé, compreu-la en un lloc de confiança i necessiteu una cullerada de postre de cúrcuma, que sigui sense safrà, cúrcuma pura, si pot ser en pols millor. Necessiteu 2 cullerades de postres de gelatina en pols, i si no en teniu, utilitzeu, o si ho preferiu, que és més natural encara, utilitzeu agar-agar, que és una alga que funciona com a substitutiu d'aquesta gelatina. Una cullerada de postre de farina d'arròs, o si teniu arròs el tritureu amb una molidora de cafè mateix, i una mica de llet calenta. La llet pot ser vegetal o llet de vaca o de cabra, el que tingueu a casa. Feu aquesta barreja amb aquestes quantitats i si us queda una mica massa líquid, afegiu una mica més de farina d'arròs per espessir-ho i amb un pinzell ho apliqueu en la direcció del pèl, val? Recordem que estem fent una mascareta, per tant depèn de la zona on estigui, i us ho deixeu fins mitja hora ben bé. Després us retireu i us renteu la cara. Jo aquesta l'he feta. Retirar-se és molt fàcil perquè com que queda com gelatina, com gelificat, queda tot sòlid, i quan t'ho treus doncs surt tot del tirón. Es va trencant en alguna zona que t'ha quedat més prim, però funciona així, que és molt fàcil de treure. I tu retires i et rentes la cara ben rentada, perquè la cúrcuma hi ha alguns llocs on t'ho deixa una mica tenyit. Aigua freda o tèbia? Jo sempre recomano aigua tèbia, però per tot. És a dir, per rentar-se la cara, per aigua molt freda, depèn, a no ser que realment vulguis activar-te la circulació perquè estàs molt adormit o perquè tens després de fer esport a les cames o això, però en general és millor no causar aquests impactes de diferents temperatures al cos, perquè si no obligues a que hi vagi més sang a la dermis per fer l'efecte tèrmic, d'acord? Per tant, sempre si pot ser aigua tèbia, ho retires, et rentes la cara i veuràs que tens la pell molt més fina i molt més lluent, també. Va, és una idea. Si ho proveu, ja ho veureu. També queda molt divertit fer-se una foto i penjar-la a l'Instagram amb tota aquella cara carbassa després de fer-s'ho, això. Amb aquesta mascareta de cúrcuma tan divertida i simpàtica, acomiadem l'Astrid Barquer, que avui ens ha donat trucs, idees per gaudir de la cosmètica a través dels aliments. Gràcies. A vosaltres. Bon cap de setmana. Adéu, igualment.